Bon vespre a tothom, companys i companyes, amics i amigues. És un plaer estar aquí amb vosaltres, ni que sigui d'aquesta manera, malgrat la distància, aquesta distància que ens intenta imposar a les dificultats per poder-nos comunicar, per poder-nos expressar, aquesta distància que hem de superar perquè és la manera de poder continuar defensant les nostres idees sense que aquesta repressió injusta ens afecti, per defensar les nostres idees en llibertat i en igualtat de condicions. Però bé, avui és un vespre per estar contents, per estar il·lusionats. Es torna a presentar una altra vegada un projecte amb un equip de persones, amb un equip preparat, un equip de persones que s'estima Viladecans, que vol un Viladecans millor, un equip de persones encapçalat per la Bàrbara Lligades, una dona extraordinària, una dona amb molta empenta, una dona amb absoluta vocació d'entrega, amb dedicació, que sempre treballa mirant aquest interès general de com pot generar un Viladecans millor, amb igualtat d'oportunitats, amb justícia social, i és d'això del que avui hem d'estar orgullosos i contents. De fet, aquestes urnes que es posen al mes de maig ens interpel·len una altra vegada, és la democràcia que ens torna a interpel·lar, i nosaltres hem de sortir motivats per donar suport en aquells projectes com el que avui escoltareu aquí, aquells projectes que representen la construcció de la república d'aquest país, que nosaltres volem més just, que volem lliure aquest país, que parla de futur, que parla de progrés, que parla d'oportunitats. I aquestes urnes que ens interpel·len aquest mes de maig han de també reforçar aquest camí de la república des de la base del nostre país, des dels pobles, des de les ciutats, des dels barris, des de les voluntats, des dels reptes, des de les il·lusions dels veïns i veïnes de tots els municipis del nostre país. Aquestes urnes també ens interpel·len perquè han de parlar de llibertat, perquè també serà des dels municipis on haurem de reconstruir aquest espai polític que nosaltres sempre hem defensat radicalment democràtic, aquest espai polític on els ciutadans, les ciutadanes dels nostres pobles i ciutats hi han de poder defensar lliurement les seves idees, els seus pensaments, i han de poder treballar lliurement per aquells projectes de futur. Aquest espai polític que nosaltres sempre hem volgut radicalment democràtic com a republicans que som. L'hem volgut en igualtat de condicions, hem volgut un espai radicalment democràtic per defensar en llibertat aquestes idees. I és, com us deia, des d'aquests ajuntaments que haurem de reconstruir aquest espai polític perquè tothom, absolutament tothom al nostre país, vingui d'on vingui, pensi el que pensi, parli el que parli, pugui defensar les seves idees polítiques, pugui defensar els seus pensaments i els pugui guanyar democràticament. Així és com som. Nosaltres som gent que estimem la democràcia de forma radical, nosaltres som gent que volem exercir la democràcia, nosaltres som gent que volem continuar defensant el projecte que representem, de construir un país millor, d'enfilar el camí de la república també des de Viladecans, i ho volem fer a través de les urnes. Amb tots vosaltres, companys, per donar-vos molta força i per desitjar-vos molta sort i tots els encerts del món. Una fortíssima abraçada. Les dones hem de demostrar el doble per arribar a la meitat. I a sobre... Les dones hem de demostrar el doble per arribar a la meitat. I a sobre hem de sortejar un munt d'obstacles i sentir com constantment se'ns qüestiona. No podem ser ambicioses, ni tenir les coses clares, ni lluitar per tot allò en el que creiem, perquè aleshores t'acusaran d'un munt de bestieses i pretendran que demanis disculpes, mentre en cas de ser home, serien virtuts a destacar. Em sap greu, però no demanaré perdó, perquè no renunciaré a ambicionar una ciutat millor que enorgulleixi els viladecanencs i viladecanenques de tota la vida i faci sentir-se a casa seva els que fa pocs anys que han arribat. Que tingui en compte la diversitat de persones que configurem Viladecans, on el jovent no se senti expulsat, i tinguem present una gent gran activa que ja no encaixa en el model de casals d'avis, on les famílies amb mainada siguin tingudes en compte no només a l'hora d'anar al parc. No renunciaré a tenir clar quin és el model de ciutat que defensem, protegint aquells elements que incrementen l'autoestima local, com el patrimoni, amb el conjunt arquitectònic de Magdalena Modolell al capdavant, el parc agrari, els nostres espais naturals, de muntanya a litoral, de Sant Ramon a les nostres platges verges, o els nostres elements festius, la tornaboda, els diables, els castellers, el mamut i tot el que aquest símbol ha aconseguit, aplicant un model impositiu progressiu,
fixant-nos en cada petit detall, en cada pas de vianants que no té bona visibilitat, o aquella vorera que té manca d'accessibilitat, deixant enrere un model de macroprojectes urbanístics, infraestructures gegantines i que ho deixa tot en mans de les grans empreses. Per una ciutat que millori els barris ja existents, construeixi i adapti instal·lacions públiques petites i properes i acompanyi el petit empresari i el comerç de proximitat com a columna vertebral de la nostra activitat econòmica. Caminant cap a una Smart City del segle XXI, on sigui la ciutadania qui ens ajuda a combatre l'incivisme. Ni renunciaré a lluitar per una ciutat fonamentada en els valors republicans de la igualtat, el compromís amb la ciutadania, la llibertat en tota la seva magnitud. El dic de contenció a la deriva neofeixista que estem patint i posa en risc tots els valors que tant ens ha costat aconseguir. Em dic Bàrbara Lligades Muñoz. Soc llicenciada en Ciències Polítiques i de l'Administració i en Antropologia Social i Cultural. Soc mare d'una noieta i un nen. I em presento a l'alcaldia de Viladecans. Però jo només sóc la cara visible, la que posa veu al projecte. Sense tot l'equip que em cobreix les espatlles, tota la feina que hem fet aquests 4 anys i la que farem els propers no seria possible. Amb ells i elles estem preparats per activar Viladecans. En primer lloc, donar-vos les gràcies per ser avui aquí. Avui la competència era difícil, el Sofà i la Núria Piques, perquè estan fent un acte de presentació d'un llibre de la Núria Piques i el Sofà avui venia molt de gust quedar-s'hi perquè feia molts dies que tenia molta calor i amb aquesta fresqueta que fa doncs, torna a venir de gust quedar-se al sofà i mirar Netflix, llegir un llibre o fer el ronso. Per tant, moltes gràcies per ser avui aquí. Com heu sentit en aquest àudio properament hi tindrà imatges i el farem circular i el podreu veure. Doncs, com deia en aquest àudio, soc la cara visible i la veu que posa la persona que posa veu en aquest projecte, el projecte d'Esquerra Republicana a Viladecans. Esquerra Republicana representa molts valors. Aquests dies s'estan dient moltes coses. S'estan dient coses com, per exemple, que a Viladecans ja no representem ni els valors republicans ni les esquerres, però som nosaltres, aquest equip que ara coneixereu, els que representem Esquerra Republicana. Aquelles sigles que tenen 87 anys d'història, aquelles sigles que en 87 anys d'història no tenen ni un sol cas de corrupció, unes sigles que fa molts anys que es va parapetar amb un codi ètic, unes sigles que representen els ideals d'esquerres i els ideals i els valors republicans. Unes sigles, les sigles que esperem que avui d'aquí i quan llegiu el nostre programa electoral estigueu convençuts i convençudes que nosaltres som dignes d'aquestes sigles. Les sigles de Macià, de Companys, de Natividad Yarza, d'Oriol Junqueras i de Marta Rovira. Abans de parlar de futur, però, haureu de passar un petit peatge abans de conèixer tot aquest equip meravellós del qual tinc l'honor d'encapçalar, perquè haurem de fer una mica de balanç d'aquests 4 anys. Han sigut 4 anys molt convulsos, 4 anys han sigut difícils de gestionar emocionalment pel context nacional que hem viscut. Hem viscut coses que pensàvem que eren d'èpoques pretèrites i, malauradament, aquests dies tenim presos polítics i tenim exiliats i exiliades i no pot passar ni un sol dia que ens oblidem d'ells i elles, perquè la seva lluita, el seu sacrifici, l'esforç que hem fet entre tots i totes, malgrat ara ens sentim desconcertats i no sabem massa bé on anem, estem convençuts i convençudes que estem més a prop que mai d'aquell somni que totes i tots compartim. Però nosaltres avui aquí hem vingut a parlar de municipalisme. En aquest context tan divers, en aquest context tan convuls, hem estat 4 anys aprenent a transmetre quin era el nostre model de ciutat, presentant-lo i desgranant-lo amb les nostres mocions i els nostres pregs. I també ha sigut difícil de gestionar. Ha sigut difícil perquè massa sovint ens han dit que no a propostes que nosaltres teníem claríssim que eren necessàries. I és molt frustrant quan et diuen que no a una cosa que tu tens claríssim, que aquell ciutadà o aquella ciutadana li farà la vida molt més fàcil. Però l'experiència és un grau i, per tant, l'experiència és un grau i aprens moltes coses. I aquella frustració i aquella ràbia de l'inici doncs l'hem anat reconvertint
en aprenentatge, un aprenentatge que te n'adones que quan et tomben un projecte, quan et diuen que no a una moció, no és una feina que quedi perduda. Perquè ens hem adonat que aquests 4 anys hem canviat els paradigmes de la política municipal. Hem ajudat a empoderar la ciutadania, perquè hem obert dics de contenció que abans no existien. Nosaltres, al llarg d'aquests 4 anys, malgrat ens han tombat moltes propostes, sabem que hem fet bona feina, perquè fins i tot l'equip de govern, després, per la porta del darrere, ha anat implementant coses que nosaltres havíem proposat. Com per exemple, com bé sabeu, perquè ho hem repetit moltes vegades, el servei de neteja de Viladecans és el servei més car, és lògic, passa a tots els ajuntaments, però també és el pitjor valorat. Per tant, tenim un problema i vam demanar que, sisplau, s'estudiés si podríem fer un servei municipalitzat. Ens van dir que no tocava, que no era el moment, que la cosa ja estava bé. Doncs ara, 2 anys més tard, ens han reconegut que ells ho estan estudiant. Hem perdut 2 anys, però malauradament ens queda la satisfacció de saber que tenim un model de ciutat que agrada, que fins i tot aquells que governen, que et diuen d'entrada que no, se l'acaben fent seu. Hem aconseguit de tota manera molts projectes, moltes coses. Hem trencat amb el monopoli del nostre tanatori. Hem erradicat les plaques feixistes, els símbols feixistes dels nostres carrers. Hem aconseguit aturar projectes urbanístics gegantins i hem aconseguit salvar les cases de l'Avinguda Generalitat, implementar mesures de gestió més transparent. L'experiència que hem adquirit amb el tema del model urbanístic vam aconseguir seure l'equip de govern en una taula i aconseguir fer una moció que a partir d'ara tots els projectes urbanístics seran molt més transparents i circularà molt més la informació a la ciutadania. Per tant, estem molt orgullosos i orgulloses de la feina que hem fet aquests 4 anys. Però avui no vull fer la llista de tot el que hem aconseguit o de tot allò que hem presentat i ens han dit que no. Avui vull aprofitar per demanar perdó. Per demanar perdó perquè, malauradament, quan et dediques a això i no tens disponibilitat absoluta perquè som regidors i regidores de l'oposició, hi ha moltes coses que se't queden al tinter. Perquè fins que no t'hi poses, fins que no et trobes els projectes a davant dels morros, no ets conscient de la feinada que això comporta. I hi havia molts propòsits que ens havíem fet, molts propòsits que volíem fer, i malauradament hi ha hagut coses que ens han impedit dur-les a terme. Hem de dir, vull recordar, que el primer any que ens vam trobar un projecte urbanístic gegantí que ens va comportar una feinada de gairebé 1 any, dedicació exclusiva, un màster en urbanisme, una immersió absoluta. Però també vull recordar que també ens va requerir moltíssim de temps el cas Inipro. Crec que és important recordar el cas Inipro, perquè actualment l'equip de govern està sota secret de sumari. No sabem què diran els jutges, no ho sabem, però el que sí sabem és que amb la nostra investigació ens va quedar una cosa molt clara. Aquests 30 anys de gestió ha fet que s'acomodin i es facin unes pràctiques que, com a mínim, rossen l'adoptabilitat ètica. Per tant, això ens ha requerit molt de temps i a finals del curs passat ens vam adonar, disculpeu-me, que hi havia coses que no havíem fet. I aquestes coses, evidentment, el projecte el formem moltíssima gent que viu a tots els barris, que et fan arribar les propostes, però ens havíem proposat seure amb la ciutadania, amb calma, amb atenció, escoltant-la, entorn de molta gent en una taula, perquè creiem que així és com es creen les inèrcies, és com la gent es retroalimenta i com surten propostes molt més enriquidores. I per això al principi d'aquest curs vam dir s'ha acabat, allò urgent ha de deixar de tapar allò necessari i hem de reunir-nos amb la gent. I per això vam començar totes aquestes accions, els fem barri, els fem ciutadania i els fem sectorial. Els fem barri ens hem trobat amb la gent dels barris. Els fem sectorial ens hem trobat amb diverses entitats que comparteixen el mateix tipus de contingut. I després els fem ciutat, doncs, col·lectius que ens han dit «Ei, ens interessaria parlar de tu sobre aquest tema concret», doncs ens hi hem reunit també. El que hem descobert en aquestes trobades és el fet que no existeixen aquests espais de trobada. No existeixen i nosaltres ens comprometem a crear-los i continuar-los. No existeixen perquè hem arribat a una conclusió. I és que quan tens por a la ciutadania no crees aquests espais perquè interlocutin. Perquè si la ciutadania interlocuta, se n'adona de quins problemes comparteixen. I si se n'adona de quins problemes comparteixen, s'organitzen per fer front a aquests problemes. I per tant, no interessa. I això es nota des de com col·loquen els bancs als carrers, perquè això està molt pensat. Si tu col·loques un banc que estan donant-se a l'esquena, evidentment la gent no comentarà.
En canvi, si el col·loques als bancs com els nostres avis sortien abans a la fresca al carrer, doncs la gent xerra i comparteix els problemes. No tenim ni això, ni tenim els espais comunitaris on, per exemple, els clubs esportius i les entitats culturals et deien «Ostres, lo interessant que ha sortit aquí a l'entorn d'una taula amb una única trobada». Doncs bé, si tu fas això, si tu institucionalitzes aquest sistema, no et cal fer processos participatius o pressupostos participatius com fan l'actual equip de govern. Perquè si tu crees aquests espais de diàleg i tens una interlocució directa i constant, no et cal fer una llista perquè la gent t'ho voti. A més, és molt més representatiu, perquè si tu parles directament amb la gent, sabràs quins són els veritables problemes de la ciutadania. Perquè si has d'esperar, si tu t'enfies d'una llista que voten, doncs en aquests casos hi ha molta gent que no sap que es fan aquests processos. I el que passa és que s'acaba votant aquella cosa d'aquell col·lectiu que s'ha mobilitzat i vota. Per tant, nosaltres ens comprometem a aquest aprenentatge que hem adquirit durant tots aquests 4 anys, implementar-lo en el consistori, implementar-lo també, institucionalitzar aquests espais de trobada per poder escoltar-los, perquè a nosaltres la ciutadania no ens fa por, perquè nosaltres sabem que la ciutadania és la nostra còmplice per fer un Viladecans millor. I això, doncs això jo no ho puc fer sola. Jo, com he dit, soc la cara visible i soc la veu. I ara, sí, us passaré a anar presentant d'un en un els nostres membres de la candidatura. I ho faré per ordre de temes que seran els que organitzaran el nostre programa electoral. I si em permeteu, això sí que necessito la xuleta per recordar-me de qui va a cada bloc. I, per tant, el que sí que us demanaré és que cada cop que presenti algú, doncs, aplaudiu una mica als companys i companyes. El primer bloc és el de Fem Govern. Fem Govern inclou l'administració, la gestió transparent de l'administració. Ho vam dir ja fa 4 anys. Per nosaltres és una obsessió. Per això no estem d'acord en el model de les empreses municipals. També el Fem Govern comporta que tinguem unes aplicacions que comporti que l'Ajuntament estigui en el segle XXI i també democratitzar els mitjans de comunicació, perquè actualment el butlletí municipal, si tu et poses a comptar fotos de l'alcalde, te'n surten a vegades fins a 17. Per tant, tota aquesta dinàmica és el que farem i comptarem per poder aconseguir-ho amb companys com el Dani Favero, que el Dani Favero... Aplaudiu, després el presento. El Dani Favero és una persona que el volíem portar com a independent a la llista, però no ens ha donat temps, perquè s'ha compromès massa. Però el que sí que vull dir del Dani Favero, que a mi, quan es va presentar, ell és el primer que em va acollir en aquesta bogeria del Fem Barri. No sabíem com sortiria, no sabíem què passaria. Nosaltres no ens coneixíem personalment, perquè aquesta és la gràcia dels sopars del Fem Barri. I quan es va presentar em va dir: jo soy un catalán nacido en Madrid. I aquesta energia i aquest concepte que té de Viladecans, perquè crec que ho defineix molt bé, doncs és el que ell aporta al nostre projecte. A més, és una màquina a nivell de temes informàtics i és molt especialitzat en temes de les TIC. Per tant, el Dani serà una d'aquestes persones que s'acompanyarà, juntament amb la Rosa Monclús. La Rosa també l'hem volgut posar en Fem Govern perquè és d'aquelles ciutadanes que sap i té clar que s'ha de participar i s'ha de dir la teva per ajudar a que la ciutadania sigui millor. És la que sempre ens recorda que hi ha coses que no estan ben fetes, papereres que no estan ben posades, el problema endèmic que tenim en aquesta ciutat amb les caques de gossos. La Rosa representa aquesta ciutadana compromesa amb la seva ciutat, que vol que tot estigui millor i, per tant, és un plaer tenir-la al nostre projecte. Moltes gràcies. El micro. Implantarem una aplicació de mòbil que permeti a la ciutadania informar sobre tot allò que cal millorar. Un contenidor d'escombraries ple, un fanal fet malbé o on s'han deixat els mobles que cal recollir. Com veieu, el que farem és anar cridant les persones per blocs i llegirem una píndola, una idea, perquè percebeu la nostra filosofia en el programa electoral. Ara anem pel Fem Cohesió Social. El Fem Cohesió Social implica
tenir en compte les polítiques de gènere, implica tenir en compte les polítiques LGTBI, la gent gran, una gent gran activa. Sabem que hi ha molta gent que es vincula amb els casals d'avis, però hem de fer altres qüestions. El tema dels afers socials, la cooperació i la solidaritat i també tenir en compte el poble gitano de la nostra ciutat, que s'ha de tenir en compte que malauradament en aquell barri no se'ls té en compte. Per tant, en aquest bloc vull començar a cridar la Paquita Lleida, la Paquita es una mujer de armas tomar, es una persona que siempre te arranca una sonrisa y para mí es un orgullo que la Paquita esté en nuestro proyecto. También contamos con Ana Basora. La Ana Basora és una històrica de la nostra secció local, és una dona valenta, és una dona que sempre ens està recordant quins són els nostres principis i, per tant, un cop més, gràcies per acceptar estar a la nostra llista. També contem amb l'Araceli Aragó, el que passa que l'Araceli, per motius de salut, avui no pot estar amb nosaltres. L'Araceli també és una altra de les persones que jo he conegut a través del Fem Barri. És una lluitadora, és una d'aquelles feministes que no sap que és una feminista, perquè va ser una pionera, perquè va ser d'aquelles primeres dones que es van treure el carnet de conduir, i és una lluitadora que tira endavant la seva família i també és un orgull, i volia recordar que avui, malgrat no pugui estar aquí, és un orgull que estigui a la nostra llista. L'Albert Guilera també ha hagut de marxar, tenia un compromís previ i també vull agrair que formi part del nostre projecte. Ell és un home discret, tranquil, però que té molt clar què representen aquestes sigles i que quan cal alça la veu i ens recorda on estem. Per tant, gràcies també a l'Alberta Guilera per estar aquí amb nosaltres. I també en el bloc de Fem Cohesió Social contem amb la Cíntia Comelles. La Cíntia és d'aquelles persones que representen la nova onada feminista. La Cíntia representa el nou despertar violeta. És d'aquelles persones que quan a la meva generació dèiem que érem feministes ens deien que això ja estava superat, que això ja ho havien fet les nostres mares. I la seva generació ha dit que d'això ni parlar-ne, que queda molta lluita per fer. I per tant és un autèntic orgull tenir una noia jove i superfeminista en el nostre projecte. Gràcies, Cíntia. I per últim, en aquest bloc, comptem amb la Montse Freire. La Montse és una altra lluitadora. Aquesta llista està plena de dones lluitadores i és un autèntic orgull. És una pionera dels drets LGTBI+. Ella va obrir camí en aquesta ciutat i, per tant, estem molt orgullosos i molt agraïts que hagis acceptat el repte de formar part de la nostra candidatura. Sense més, ara us llegiran aquelles dues píndoles que volem que percebeu què serà la nostra filosofia amb el Fem Cohesió Social. Bueno, trabajaremos para establecer un modelo alternativo y complementario a los casales de la gente mayor, para aquellas personas mayores activas que se sienten ajenas a la oferta actual de casales cívicos. Millorarem la il·luminació dels carrers per garantir que les dones podem caminar de nit amb tranquil·litat per la ciutat. Moltes gràcies. Ara toca el bloc del Fem Valor. Nosaltres en aquesta ciutat ho tenim tot en mans dels grans macroprojectes i les grans empreses. I nosaltres el que volem és recordar que la nostra estructura econòmica està basada en el petit i el mitjà empresari, en aquell emprenedor i emprenedora que aixeca cada dia la seva persiana. I amb aquest bloc contem amb el Marc Riera. El Marc és una persona eficient com poques, una persona organitzada i una persona que quan tens un dubte sobre les matèries que ell domina, com poden ser l'esport i el parc agrari, no dubtis que en 0,5 segons tindràs resposta. Gràcies, Marc, per tornar a formar part d'aquesta candidatura. També tenim la Marta Jiménez. La Marta és fisioterapeuta
i ara mateix està fent un massatge. Per tant, està fent allò que millor se li dona i també volem agrair el seu compromís amb aquesta candidatura perquè sabem que és una dona lluitadora que s'estima molt Viladecans i segur que contribuirà amb moltes idees. I què dir de l'Albert Marín? L'Albert Marín és... Si avui estem aquí, és gràcies a aquest senyor que un dia, quan els indepes eren molt raros, va liar-se la manta a la cabeza i va decidir amb uns quants amics fundar aquesta secció local. El Marín representa rotundament els valors republicans i d'esquerres. No dubteu que és la persona més honesta que tenim en aquest projecte. I per tant, és un orgull comptar amb ell en l'últim lloc de la llista electoral, que és el lloc que reservem per el lloc d'honor que en diem sempre a les llistes electorals. Gràcies, Albert, per formar part del projecte. I la Montse Pacheco. La Montse Pacheco és un belluguet, és una dona inquieta, és una dona que no te n'enteres, però... O sigui, sí te n'enteres quan no hi és perquè aleshores la feina no es fa. O sigui, ella va treballant, com si no hi fos, però si no hi és es nota moltíssim. Així que moltes gràcies per formar part del projecte. També contem amb la Mari Carmen Melenchón. Ara. La Mari Carmen és una comerciant, és una lluitadora, està tot el dia darrere la barra, és una curranta i per nosaltres és un absolut orgull que una persona com ella estigui en el nostre projecte. Gràcies per aixecar cada dia la persiana i fer que Viladecans tingui una mica de vida. A vosaltres. I per últim, l'Albert Artero. L'Albert és com la Montse, que treballa moltíssim, però ell sí que ho notes, perquè és un torbellino. L'Albert fa poc que forma part d'aquesta família, que és Esquerra Republicana de Viladecans, i la veritat és que és d'aquelles persones que agraeixes que et posin al camí a la teva vida, perquè és d'aquelles persones que tot és bo, i això és molt necessari en política, així que gràcies per la feina i pels valors. Escoltant els pagesos, endreçarem el parc agrari. Treballarem per posar les seves infraestructures a punt, per reduir els danys de fauna i els robatoris i per gestionar-ne l'ús social. Reforçarem el polígon industrial del centre per tal que es mantingui i prioritzi el seu caràcter industrial. Impulsarem un diàleg constant i estable amb les empreses de les noves zones industrials per garantir la creació dels llocs de treball al nostre municipi. Crearem un veritable eix comercial i prendrem mesures reals de suport al comerç de proximitat. Eina fonamental per tenir una ciutat dinàmica i viva. Gràcies. Si no els faig petons no és perquè no els estimi, és perquè si no això encara es faria més llarg. Ara toca el bloc de Fem Territori. Nosaltres el territori l'estimem en tot el seu conjunt, des d'una senyal de trànsit i un pas de vianants a aquell delta que cal protegir, aquella muntanya que ha de tenir il·luminació perquè la gent la pugui gaudir a les nits, el nostre ecosistema, la nostra ciutat, tot el nostre terme municipal. I per defensar això tenim a la Míriam Moiset. A la Míriam sí que li faré 2 petons. Ui, el micro. La Míriam
La Míriam, se m'acaben les paraules per descriure. La Míriam és companya en majúscules. La Míriam és que arribem les dues amb la mateixa americana i la mateixa combinació, em col·lapso i ella es canvia l'americana. La Míriam és una companya que sense ella tot això que tirem endavant, sense ella aquests 4 anys hagués sigut absolutament impossible. És una bona persona, és una companya que quan estàs malament sempre ho percep, sempre està allà, però també és una tècnica brutal. És una persona que té els carrers d'aquesta ciutat al cap i té claríssim quina és la seva funció. És una passada com treballa el tema de l'espai públic, l'urbanisme. És que, no, els que em coneixeu sabeu que jo no dic les coses gratuïtament. Si he de dir alguna bo d'algú i no ho penso, jo callo per no quedar malament, però és així. No puc dir res més. La Míriam, sense ella, aquests 4 anys haguessin sigut molts durs de passar, així que gràcies. I el Toni Mulero. El Toni Mulero, què dir del Toni Mulero? Què dir d'una persona que t'està dient constantment que t'estima? Què dir d'una persona que, clar, tens un mal dia i el primer que et diu és t'estimo. Clar, és que així, què podem fer? S'ho mereixen. Clar. El Toni és un goig tenir-lo al nostre equip perquè és això. Reparteix amor per tot arreu, quan se'l necessita sempre hi és i fa molts anys que està amb nosaltres, així que gràcies per formar part de l'equip. El micro? En principi, sí. És que no fa llumet el micro, aleshores no sabem si està donat o no. Deixarem de considerar el nostre territori com un espai on construir constantment. I tindrem cura des d'aquell senyal de trànsit, com ha dit abans la Bàrbara, que estigui mal ubicada, fins al nostre patrimoni natural. Fem poble. Ara toca el bloc del Fem poble. Som una ciutat, Viladecans, som moltíssims habitants, però nosaltres volem fer poble. Per què? Perquè si tu fas poble, la gent s'estima al lloc on viu. Ara mateix som una ciutat dormitori per a molts dels ciutadans que conviuen amb nosaltres. I per tant, nosaltres creiem que cal treballar perquè tothom senti que el lloc on viu és molt més que uns carrers que comparteix amb estranys. I per això, per Fem poble, nosaltres aquí encabim eines com la cultura, el patrimoni, els esports i també hi hem afegit els animals, perquè la convivència amb els animals a la ciutat és un repte, la fauna urbana, a la qual el nostre Ajuntament no hi ha fet front i creiem que és molt important per fer poble. En aquest bloc comptem amb el Josep Momany, el Josep, dubto que hi hagi algú a la sala que no conegui el Josep Momany, si no vol dir que sou d'aquells que viviu Viladecans com si fos una ciutat dormitori, perquè el Josep està fotut a tots els saraus, aguts i per haver. Si Esquerra Viladecans ha pogut continuar quan pitjor hem estat, ha sigut gràcies a aquest senyor que s'arremanga i tira endavant i arrenca tothom i et posa a treballar i quan li dius, escolta, amb la instància aquella ja està presentada i li preguntes on vas, ja està tot el so muntat. I així és el Josep Momany, un goig de company i serà un plaer compartir consistori amb ell. I també comptem amb el David Salazar. El descriuré molt breument. El David és un artistazo gitano i tenim el goig i el gust que formi part de la nostra candidatura. No, espera. I després, en aquest bloc, també tenim el Josep Porcar. El Josep és una persona que quan va dir sí, vull sumar-me a aquesta bogeria d'Esquerra Republicana Viladecans, va ser un autèntic plaer. És d'aquelles persones que s'apassiona per allò que fa i que si s'hi fica és perquè hi creu. Ho va fer durant molts anys al capdavant del Club de Beisbol de Viladecans, un esport històric que ens defineix com a ciutat i estic segura que podrà portar coses molt interessants en aquest projecte. Gràcies. I per últim en aquest bloc, la Imma Jiménez. La Imma... Bueno, ja la veieu, la Imma és una guerrera.
La Imma és una guerrera, una altra d'aquelles lluitadores que formen per la nostra candidatura, i quan em va dir sí amb aquell entusiasme vaig pensar, fuà, quin plaer. La Imma és una esportista que segur que ens ajudarà moltíssim a treballar aquest àmbit de la ciutat. Jo només quan em diu el que fa jo ja em canso, perquè és una que ella ho fa en un dia i jo no ho faria crec ni en un mes, o sigui que estic segura que aquest esperit ens el transmetrà i ens anirà molt bé. Gràcies. Completarem el catàleg de patrimoni. Prendrem mesures per promoure la protecció d'elements amb valor històric i patrimonial i dignificarem els jardins i el conjunt arquitectònic de la Torre Modolell. Planificarem una xarxa d'instal·lacions esportives de barri, amb menys catedrals com l'Àtrium o el Pòdium i més esglésies de proximitat com el malaguanyat poliesportiu municipal del centre, objecte d'especulació immobiliària. Hola, ¿qué tal? Mira, ya que estábamos aquí hem dit, va, anem a fer un tema, ¿no? Es que él es muy bueno y era una lástima desperdiciarlo. Porque nos vemos poco. ¿Quién dijo que todo está perdido? Yo vengo a ofrecer mi corazón. Tanta sangre que se llevó el río. Yo vengo a ofrecer mi corazón. No será tan fácil, ya sé qué pasa. No será tan simple como pensaba, como abrir el pecho y sacar el alma. Una cuchillada del amor. Y me iré despacio, quitaré de todo y me darás algo, algo que me alivie un poco más. Cuando haya nadie cerca o lejos, yo vengo a ofrecer mi corazón. Cuando los satélites no alcancen, yo vengo a ofrecer mi corazón. I parlo de països i d'esperances, parlo per la vida, parlo per no res, parlo de canviar aquesta nostra casa, per canviar-la per necessitat. ¿Quién dijo que todo está perdido? Yo vengo a ofrecer mi corazón. ¿Quién dijo que todo está perdido? Yo vengo a ofrecer mi corazón. Moltíssimes gràcies.
Veieu? Jo no exagero. Quan dic una cosa bona d'algú és perquè és real. Ara toca el bloc del Fem Salut. Per nosaltres és molt important tenir en compte el bloc del Fem Salut perquè a vegades ens quedem només en els CAPs, en els hospitals, i això va molt més enllà. Crear hàbits saludables va molt més enllà, com per exemple mirar com podem evitar que hi hagi màquines expenedores amb menjar, escombraria als nostres instituts o als nostres ambulatoris. Això també és Fem Salut. I per treballar aquest bloc tenim la Conxita Zaragoza, és que clar, què us he de dir? Si totes són unes lluitadores, la Conxita com facis alguna malament, no et pensis que no t'ho dirà, eh? La Conxita et dirà que què estàs fent. La Conxita és un goig, la veritat, comptar amb ella en aquest projecte perquè sempre, malgrat el seu ímpetu, sempre aconsegueix asserenar quan les coses van una mica maldades i per tant és molt necessari tenir gent així al nostre equip. El Toni Padilla. El Toni, quan jo vaig entrar en aquest projecte, que era una cria, el Toni ja estava al peu del canó, ja estava batallant per aquesta ciutat. El Toni, aquesta campanya, el trobarem a faltar penjant cartells, enfilat al fanal, trobarem a faltar això, perquè era el primer que s'enfilava al fanal, però vindrà a aguantar-nos els cartells per ajudar a penjar cartells. Gràcies per estar aquí. L'Enric Pedrol. L'Enric Pedrol, tu després ho expliques millor si vols, és cirurgià de l'Hospital de Viladecans, no? No? Com és? Cap de Medicina Interna. Vale, veus? Fatal. Però ell és d'aquelles persones que el servei públic el porta a les venes. Qualsevol cosa que necessitis, estàs bé, necessites res, què vols? I això és fonamental per formar part d'una candidatura política. Gràcies, Enric. I per últim, la Tere López. La Tere és una altra d'aquelles persones que ha començat fa res a treballar en aquest projecte i ja s'ha convertit en absolutament imprescindible. Una persona que sempre treballa perquè creu en allò en el que està fent i que ho fa absolutament de forma desinteressada. Comptar amb persones així i comptar amb dones així al projecte no es pot demanar res més. Gràcies. Ja estava, amunt. És que no se'n sent. Ja està. No podem deixar de dir com d'orgullosos i agraïts estem del compromís dels consellers de Salut republicans a l'Hospital de Viladecans, que per fi serà ampliat. Però a nivell municipal volem recordar que la salut va més enllà dels centres sanitaris. Per això, i coincidint que demà és el Dia Mundial de l'Activitat Física, ens comprometem a la realització de rutes saludables, senyalitzades, il·luminades i segures. Un altre bloc que per nosaltres també és molt important és el Fem Educació. Ja podeu seure, eh? És que són així d'estupendos. Al Fem Educació ens hem fet un fart de sentir aquest equip de govern de parlar de progrés econòmic i de millora del sistema dels resultats educatius. Doncs sí, hem millorat moltíssim a Viladecans, però si ho hem fet ha sigut gràcies, sobretot, a la feinada que han fet els mestres i les mestres i tots els col·lectius que formen part de les AMPAs de Viladecans. I nosaltres volem seguir treballant en aquesta línia perquè sabem que la base d'uns ciutadans i ciutadanes lliures és un bon sistema educatiu. I per això en aquest bloc contem con otra guerrera, con la Natalia.
La Natàlia com el Josep. Si no coneixeu la Natàlia, no viviu Viladecans com toca, perquè està ficada en tots els herois també. La Colar la Lira, és presidenta de l'AMPA del seu col·le, està a la colla del Mamut. Per tant, aquesta energia és la que nosaltres necessitem, aquesta energia positiva és la que necessitem al projecte. Ella completa el bloc amb el Jordi Flores, que li ha sortit un imprevist a última hora. El Jordi Flores és una persona que jo crec que és la persona més discreta que tenim al projecte, però no us podeu imaginar els valors de ferro que té el Jordi Flores i que quan hi ha alguna cosa en la que dubtes, mires el Jordi Flores i el que et digui és el que has de fer. Per tant, molt agraïda també que el Jordi formi part d'aquest projecte. Treballarem per l'impuls del model educació 360, perquè l'educació va molt més enllà del que succeeix dins les aules. I implementarem els camins escolars segurs que es van aprovar però no s'han promogut. Per l'últim, no volem evitar agrair el compromís del conseller Bargalló amb totes les mesures anunciades a la ciutat, com és l'Institut Escola que tant hem lluitat. Ara toca el bloc del Fem Joventut. Fem Joventut és el principal repte que tenim en aquesta ciutat, perquè estem expulsant els joves de la nostra ciutat pels preus impositius que tenim en els habitatges, perquè no tenen oci en el qual poder viure a Viladecans. I a mi això, com mare d'una preadolescent, em comença a preocupar bastant perquè hauran de marxar fora si s'ho volen passar bé. Fem Joventut, per implementar això, tenim un equipàs i al capdavant d'ell està el Manel Membrilla. El Manel és Chicho Terremoto de les Juventudes, no? Sí, podríem dir això. El Manel és un altre lluitador, és un home amb els principis molt, molt clars i que té claríssim què cal fer, perquè ell és jove, ell viu la ciutat, i què cal fer perquè tots aquests joves de la nostra ciutat sentin que formen part d'aquest projecte que és Viladecans. Per tant, gràcies per formar part. I després, el Guillem Briones. El Guillem jo crec que és la persona, ho dic en el sentit sa, la persona més obsessionada amb les línies de metro, d'autobús i de tren d'aquest país, però us he de dir que el coneixement que adquireixes seguint-lo a Instagram és brutal. O sigui que, no, i poca broma, un dels principals reptes que tenim al país és tenir una xarxa de transport públic com Déu mana, i us asseguro que si no ho aconseguim amb la seva informació, no ho aconseguim amb ningú. Així que gràcies per formar part d'aquest projecte. I ara, la Judit, que ja m'amenaça des d'allà, a veure què dic d'ella. La Judit, jo no ho sé dir d'una altra manera, la Judit per mi irradia llum perquè és bondat. És una persona que la coneixes i no té cap malícia, no té cap maldat, tot el que diu ho sent, tot el que diu ho fa pel bé del projecte i sumar gent així amb aquesta bondat i aquests principis tan clars, per mi és un orgull i serà un orgull compartir el consistori amb ella perquè estic segura que aconseguirem que hi entri. Igual també que aquest col·lega d'aquí, que veràs quan entre. La Judit, a més, és una gran coneixedora del tema dels animals i és un dels reptes, com ja hem dit, més importants que tenim a la ciutat, així que segur que ens ajudarà a fer-hi front. Implantarem un veritable carnet jove com a eina d'arrelament per a la joventut de la nostra ciutat, en la línia de la nostra aposta d'unes polítiques de joventut fetes per joves i per als joves. I a l'últim bloc tenim el Fem Barri. Volíem dedicar un espai a això perquè creiem que és molt important pensar els barris, aquells petits detalls que formen part d'aquells espais que configuren els llocs on nosaltres vivim. I per formar part d'aquest bloc hi tenim el Joan Bausa.
Joan Bausa jo crec que és un dels nanos més madurs que conec per la seva edat. Fa una mica de por a vegades, perquè a vegades penses, a veure si va ser com aquell, com era aquella pel·li del Brad Pitt que va per atrás? Bueno, veus, no sap ni això, però us ho juro que és molt madur. El Joan el vaig conèixer en un consell escolar, sí, i des d'aleshores no deixo d'aprendre amb ell. És un goig tenir gent tan jove amb la qual, com els que ens han precedit i com el Joan, estàs aprenent constantment coses positives, coses maques i que viuen la política d'una manera supersana i això jo crec que és imprescindible. Per tant, Joan, saps que és un plaer que formis part d'aquest projecte. La Gladys Reina també forma part d'aquest projecte. La Gladys, bueno, ja ho heu vist, rojo pasión. La Gladys és una persona apassionada, és una persona que té molt clar què és el que estem fent aquí i què és el que ella vol. És una persona molt compromesa amb el país, que allà on va defensa aquest projecte i, per tant, per nosaltres, que formi part d'aquesta llista, quan ens va dir que sí, vam pensar que alguna cosa devíem estar fent bé perquè la Gladys s'hi sumés. Gràcies. I el Manolo Ballester, el Manolo em coneix. On estàs, Manolo? Pensava que t'havia posat allí. Manolo. El Manolo em coneix, jo què sé, de tota la vida. El Manolo em coneix de tota la vida perquè jo ho sento plaer de parlar de la teva filla. La seva filla és una de les meves millors amigues, una persona que té, unos principios ya en el instituto se reivindicaven en l'aula i, per tant, de tal palo tal astilla. Si la Anabel és així és gràcies perquè té els pares que té i té el Manolo, i també és un orgull que formi part d'aquest projecte. Gràcies. Ens dedicarem a cuidar els barris ja existents en lloc de generar-ne de nous i treballarem perquè el creixement de la ciutat sigui sostenible, així com recosir els barris perquè hi hagi més interrelació entre ells i es generin nous fluxos de vianants i noves dinàmiques. Que no caigui? Sí, millor. Te l'agafes perquè no voli. I ara, ara contem aquí amb una persona que està a primera fila, que no sé si l'heu vist, és el Gerard Gómez del Moral, és el nostre portaveu adjunt al grup parlamentari d'Esquerra, tinc el plaer de treballar amb ell en l'àmbit dels temes de mitjans de comunicació i és, jo crec, nuestro azote a Ciudadanos. O sigui, quan hi ha un tema allò que tal, això li toca al Gerard. I no s'ha ni de preparar, ja surt allà, pum, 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 pum. Per què? Perquè té clar quin és el projecte que hem de construir al país, té clar qui és que fa mal realment a aquest país i que s'han de dir les coses pel seu nom, perquè o comencem a dir les coses pel seu nom o aquesta gent continuarà enganyant a la ciutadania. I per tant, avui és un plaer poder comptar amb una persona que també és una mica com el Joan Bausa, és un viejoven, perquè ella es defineix una mica així. Però és en el bon sentit de la paraula. Home, i tant, i tant. Ara, els teus amics t'ho recordaran sempre, però... Sense més preàmbuls, gràcies, Gerard, per ser aquí. Bé, bona tarda a totes i tots. Jo no sé com m'he d'aprendre això de viejoven o no, però crec que surto millor parat que el Joan. Tu t'ho hauries d'aprendre pitjor. Perquè a mi, com a mínim últimament ja em diuen que pentino bastantes canes, per tant m'ho prendré per aquí. Bé, moltes gràcies a totes i tots per convidar-me avui a ser aquí a Viladecans i poder aportar el petit granet de sorra que no la porto, perquè veient-vos a totes i tots plegats amb la il·lusió, les ganes, les propostes, els reptes, l'energia,
doncs francament poc puc aportar jo més avui aquí que abraçar-vos a tots i felicitar-vos per aquesta feina que no és fàcil però que ens toca fer i que ens toca seguir endavant i que ens toca remar en un moment que probablement no és el més senzill o no és el més fàcil veient el que estem veient. Però per què ho fem? Doncs probablement per això, perquè som republicans. I què vol dir ser republicà? Doncs moltes coses, entre les quals segur que molta gent diria que no volem un rei com a cap d'estat i que som independentistes i que per tant volem una república catalana i tot això és exactament cert, ni volem monarquia ni volem viure a la monarquia espanyola, per tant volem la república catalana, però ser republicà és molt més que això és l'anècdota, això no deixa de ser el titular simpàtic, si voleu. Ser republicà vol dir que volem una societat de persones que tinguin els mateixos drets i els mateixos deures. Vol dir crear ciutadania, vol dir crear poble, ciutat, barri, vol dir els bancs que es mirin, que quan construïm les places i quan pensem, dissenyem com volem que siguin els nostres barris, els volem fer per les persones, els volem fer per la gent que hi vivim, els volem fer perquè justament necessitem construir ciutats, pobles, viles, arreu del país, doncs justament això, que siguin àgores del que som, que siguin àgores del pensament, de les crítiques, de les propostes, de les idees, de saber que som tots veïns i veïnes, que no som habitants, que som ciutadans, que no volem ser un número, que no volem ser una targeta censal que va votar cada 4 anys i que posa efectivament el vot a la urna i que canvia les coses cada 4 anys. No, volem ser ciutadans i no habitants. I això és ser republicà. I ser republicà ara, que venen les eleccions municipals d'aquí, em sembla que són 50 dies avui, és a dir, ni tan sols 2 mesos, doncs vol dir pensar justament també totes aquestes propostes, tota aquesta energia, totes aquestes empentes per fer de Viladecans la ciutat que totes i tots us mereixeu. I per això jo al final no puc dir res més que estar molt content i molt agraït, perquè crec que amb totes les vostres intervencions i amb totes les vostres procedències representeu exactament la síntesi del que vol ser i del que és Esquerra Republicana. I crec que el Toni ho diu molt bé, no? Perquè, exacte, és estimar-nos i ser republicà i construir veïnatge vol dir estimar-nos amb els nostres veïns, votin el que votin o pensin el que pensin, vol dir estimar-nos amb la gent de la facultat, pensin el que pensin i votin el que votin, vol dir treballar en xarxa amb la gent que et trobes al bar, al club esportiu, a la biblioteca, al centre cívic, al casal d'avis, on sigui. I nosaltres ens volem estimar amb tothom, perquè no preguntem a la gent d'on ve, sinó el que volem preguntar i el que volem construir és cap on anem. I això és el que volem fer amb totes i tots plegats, perquè nosaltres som independentistes, sí, però ho som perquè estem segurs que és la millor manera de donar un futur millor per la nostra ciutadania. Som independentistes perquè estem segurs que la independència és la millor eina per garantir els drets socials del nostre país. És la millor eina que tenim perquè els nostres estudiants puguin fer-ho en les millors condicions, perquè els nostres hospitals funcionin com han de funcionar, perquè els serveis públics funcionin com han de funcionar. I per això som independentistes. I per això, amb les eleccions municipals que tenim per davant, tenim aquest repte, que és un repte, i que vol dir treballar per tots els veïns i veïnes. Perquè nosaltres no volem... Hi ha gent que ho diu, no? És que solo piensen en la meitat dels catalans, i és fals. Nosaltres pensem en tothom. I nosaltres, quan l'1 d'octubre defensàvem les escoles i les urnes, ho fèiem també perquè la gent del no votés. I perquè nosaltres som independentistes, però som demòcrates. I nosaltres sempre acceptem els resultats. I el que volem és construir entre tots el futur pel nostre país. I això, amb les eleccions municipals, doncs, és el millor exemple que podem fer per tirar-ho endavant. I totes i tots vosaltres, i amb la Bàrbara, per descomptat, al capdavant, a qui conec ara més intensa... Jo coneixia més ton germà, l'Andreu, que havia compartit amb ell una mica més, però ara aquests darrers anys doncs també t'he conegut a tu, ja tinc la família al complet, doncs que hem estat treballant efectivament, treballem, vaja, encara ho fem, en el Parlament de Catalunya, i treballem justament amb aquesta visió, i la Bàrbara és una persona treballadora, que efectivament, jo deia ell a l'inici, posa la cara i dona la veu per tots vosaltres i va al davant de tots vosaltres, però al final les llistes, més enllà de qui va al davant i qui va darrere i qui va al mig i qui va amunt i qui va avall, són aquesta, en fi,
comunitat de persones que justament el que plantegen és un projecte, en aquest cas per Viladecans, per fer-lo millor. I en els temps que corren, potser algú, dic potser perquè a nosaltres ens ho diuen, a banda de jóvens, no? Diuen, hosti, sou molt valents, no? Ara, amb els moments que corre, doncs, en fi, ser aquí davant, fotre canya a Ciutadans quan tinc oportunitat o no, però estar donant la cara per un projecte polític, per un partit polític, per una candidatura, per un grup parlamentari, pel que sigui, doncs en aquests moments. I per tant, això no va per nosaltres, això va per tots vosaltres, perquè la valentia justament donar la cara quan els moments probablement no són els més senzills. Vol dir comprometre's quan és més necessari, perquè remar quan tot és fàcil és el més senzill. El més complicat és arremangar-se, es pugui o no, pujar l'escala o no, i anar a enganxar cartells, i anar a convèncer la gent, i anar a parlar amb tothom, i construir entre tots el projecte que volem. I per tant, en el moment en el que estem, jo crec que avui també el que hem evidenciat, o el que heu evidenciat, vaja, el que jo he testimoniat aquí assegut, és això, que a Viladecans Esquerra Republicana té equip. I des de la meva humil opinió, aquesta és també un clar reflex del que vivim també a nivell nacional. I ho dic perquè això és probablement el que no han entès a Madrid. Perquè recordareu la vicepresidenta del govern espanyol en aquell moment, la Soraya Sáenz de Santamaría, que deia que el Diplocat en liquidació i totes aquelles coses, i que nos havien descabezado. I és veritat que han anat a fer molt mal. I és veritat que vivim amb un immens dolor veure els nostres companys i companyes a la presó o a l'exili. És veritat que provoca un profund dolor veure les famílies, els amics de totes les persones represaliades que estan patint la repressió, també aquí a Viladecans amb la Tamara, de tota la gent que està patint la repressió, doncs és veritat que provoca dolor. I és veritat que, en fi, és una situació profundament trista i injusta. Però alhora el que no van entendre és que ells creien que amb això mataven el moviment independentista. I el que no han entès encara és que el moviment independentista, que el republicanisme, i és la nostra màxima fortalesa, i a vegades pot semblar una mica naïf o en fi, com li vulgueu dir, però és que és aquesta la nostra fortalesa, que ens tenim els uns als altres. I això és la clau de volta que ens ha portat fins aquí. I és veritat que ens poden atacar un, però és que al costat hi ha un altre, i a l'altre costat hi ha un altre, i es poden intentar carregar uns i els altres, i al costat hi ha un altre i al costat hi ha un altre. I per això, en aquests moments, és més important que mai tenir el compromís, donar la cara, fer un pas endavant, comprometre's i tirar endavant. I això al final és, i per això ho lligava també en l'àmbit nacional, és la història d'Esquerra Republicana, perquè malauradament no és el primer president del partit que tenim que està jutjat ni que han tancat a la presó. Fins i tot vam tenir un president que el van afusellar. Hem tingut molta gent a l'exili. De fet, Esquerra Republicana va fer parir la República el 12 d'abril del 31 amb les eleccions municipals. I gràcies a la victòria d'Esquerra Republicana en el cas català es va proclamar la República. I vam donar la cara en el govern de la República en aquell període. I va haver-hi l'aixecament militar i el cop d'estat el juliol del 36 i la gent d'Esquerra Republicana va donar la cara també i van a lluitar al front. I més tard vam haver, alguns van morir al front, d'altres van anar a l'exili, d'altres es van quedar a l'interior i van mantenir viva la flama de la República i després van reconstruir la democràcia i van estar lluitant, malgrat vam ser l'últim partit legalitzat, van estar lluitant perquè no s'apagués la flama del republicanisme i durant molts anys, quan ser independentistes i els que érem independentistes érem uns friquis, perquè era així, van seguir donant la cara perquè aquesta esperança, aquesta il·lusió, aquest projecte no morís mai. I per això dic que en aquest moment donar la cara, saber que ens tenim els uns als altres és la nostra màxima fortalesa, perquè és la història del país. Haver d'anar donant el relleu generació rere generació, el fil roig del combat que dèiem en el seu dia a la GERC, que és justament això, seguir els uns als altres, donar-nos la mà i saber que la sort és que tots som imprescindibles, perquè al costat tenim moltíssima gent disposada a donar la cara. Per això en aquests moments de repressió, per això en aquests moments difícils, per això en aquests moments durs com a país,
doncs és un goig veure avui tantíssima gent compromesa i amb ganes de tirar endavant. És un goig i un orgull veure com que la repressió a nosaltres no ens vencerà. Perquè sabem que la nostra màxima fortalesa és aquesta. Sabem que la nostra màxima fortalesa contra l'immobilisme que hi ha polític a l'estat espanyol, contra la repressió que hi ha, que, en fi, entenen que l'única manera de callar-nos és empresonar-nos o és reprimint-nos, contra tota aquesta violència també policial que hem vist en els últims anys. De fet, en aquest últim any s'han vulnerat tots els drets fonamentals que estan consagrats en totes les normatives. S'ha vulnerat el dret a reunió, el dret a vaga, el dret a les comunicacions privades, tots, però nosaltres seguim dempeus. I per què seguim dempeus? Doncs per això, exactament per això que us deia, perquè ens tenim els uns als altres i sabem que la democràcia sempre guanya i sabem que la llibertat sempre guanya. I ens van anul·lar l'autogovern, i van aplicar el 155, i van convocar unes eleccions, estan segurs que guanyarien, i vam guanyar. I el bloc independentista va tornar a guanyar. Perquè quan veiem una urna davant, ens hi tirem de cap. Però ens hi tirem de cap perquè sabem que és la nostra màxima fortalesa. Perquè hem vist com hi ha gent que amb una trucada de telèfon fa uns quants anys va aconseguir canviar la sacrosanta Constitució espanyola. A més, a finals de juliol i al mes d'agost. Amb una trucada de telèfon, 2 dies, van aconseguir canviar la Constitució. Hem vist com hi ha empresaris que han aconseguit canviar lleis anant de cacera. Hem vist com s'han fet decrets lleis per afavorir interessos determinats, senzillament anant a esmorzar, fent un dinar, etc. I per què aquesta és la nostra màxima fortalesa? Doncs perquè a l'únic lloc on som iguals i la nostra opinió val el mateix que el del qualsevol gran banc, president de qualsevol gran empresa, és quan hi ha una urna, un sobre i una papereta. I el que posem allà dins val el mateix el nostre que el de qualsevol persona que té altres vies per canviar les decisions que democràticament han de prendre els parlaments. I per això vam guanyar, malgrat ells creien que no guanyaríem mai. I per això hem de tornar a guanyar, perquè sabem que la democràcia és la màxima fortalesa que tenim, perquè sabem que quan ens contem, com que convencem, com que abracem, com que ens estimem, som invencibles. I per això en aquest cicle electoral que començarà, en fi, d'aquí una setmana estarem ja en campanya i d'aquí 3 setmanes estarem cridats a les urnes amb les eleccions espanyoles, però just un mes després estarem convocats a les urnes a les eleccions municipals i a les eleccions europees. Per tant, sabent que la nostra màxima fortalesa és una papereta, és un sobre i són les urnes, hem de convèncer tothom perquè la llibertat segueixi guanyant. Hem de convèncer tothom perquè el republicanisme segueixi avançant. Hem de convèncer tothom que el republicanisme i la república és la millor manera que tenim, és la millor eina que tenim per construir una ciutat millor a Viladecans, per construir una comarca millor al Baix Llobregat i per construir un futur millor per tot el país. Per tant, amb aquestes ganes, amb aquesta empenta, amb aquestes propostes, amb aquesta il·lusió, amb aquest equip, estic segur que a Viladecans una vegada més tornarem a fer un salt, seguirem endavant, que ens ajudarà a fer el salt definitiu com a país. Moltes gràcies i a guanyar! La pataca. Bé, nosaltres, jo per acabar, dir-vos que aquí tenim, ara ja coneixeu el nostre equip, no només són ells són els que conjuntament amb mi donaran la cara, som molta més gent i esperem que entre tots i totes, m'agradaria que vinguéssiu. Ai. Perquè gràcies a ells volem fer un Viladecans feminista, un Viladecans ecologista, un Viladecans que compti amb la seva gent, un Viladecans republicà, un Viladecans d'esquerres, que tingui en compte, quan pensi fins i tot en els impostos siguin progressius, que pensi en tothom, amb els nens, amb les famílies amb mainada, amb les famílies sense mainada, amb els joves, amb els grans, amb tothom. I entre tots i totes, què farem? Però veniu, que no us faci por! Activem Viladecans! Moltíssimes gràcies per haver vingut. Ara fem una foto. Nosaltres sí? No, però nosaltres sols?
Primer nosaltres... Ui, esto se mueve. Cap allà. Fem primer una tots. Veniu. No. Ara, sí. Va, Toni. Aixeque. Ja em veig. Sí, no? Agacho, espérate. Agachaos bien.